RM som una assessoria legal, fiscal, som corredoria d'assegurances, fem gestió de patrimoni, som agència immobiliària, administradors de finques i també som assessors en temes de protecció de dades. Tenim més de 65 anys d'història. A nivell acadèmic el que busquem és sobretot gent de quart any de pràctiques i gent d'estudiant de màster. Sobretot del grau de dret, ADE, comptabilitat i finances o dobles graus. Podria diferenciar que som una assessoria amb ganes de créixer, amb un equip molt dinàmic, apostem molt pel talent jove, estem en vies d'ampliació, és a dir, veiem un futur llarg, tenim ganes de fer coses noves, constantment fem aliances estratègiques amb altres despatxos i col·laboracions i apostem sobretot per les noves tecnologies. Començar amb el màster d'advocacia fa 5 anys, porto treballant aquí al departament jurídic. La veritat que l'experiència ha estat molt enriquidora perquè era el meu primer contacte amb el món laboral del dret i em van donar l'oportunitat i jo la vaig aprofitar. Bé, la veritat que m'han acollit superbé, qualsevol dubte t'atenen immediatament. Doncs vaig estudiar Administració i Direcció d'Empreses a la Universitat de Girona i ara estic en el món del fiscal i estic molt contenta i porto ja un any treballant amb ells. Busquem gent que tingui moltes ganes de treballar, que sigui empàtic, que li agradi treballar amb equips, que tingui inquietuds. En definitiva, gent amb ganes i gent amb ganes d'aprendre i formar-se.